En aquestes caixes viatgen prop de 7.000 firmes de pacients i treballadors exigint la gratuïtat de l'aparcament de Son Espases. Avui els sindicats les han registrades al Parlament per fer-les arribar a cada un dels partits polítics. Volen que el govern compleixi la seva promesa i rescati la concessió de l'aparcament abans que acabi la legislatura, com es farà amb el túnel de Solla. Creemos que es prioritario porque afecta a muchísimos, a todos los ciudadanos de las Islas Baleares, todos, ¿no? Y además porque es un tema de salud. Nadie va a visitar el yacimiento romano, que yo sepa, no es todavía algo que atraiga mucho, más porque estás mal. Y si estás mal, pues evidentemente no puedes pagar 11 euros, que se paga, 11 euros cada día. Des del govern insisteixen que aquesta és una prioritat i que s'està estudiant la millor via per fer-la realitat. Recorden també que cerquen alternatives com la construcció de 500 noves places dins el recinte de l'hospital, que serien de franc. Mentrestant, a les caixes, però, llargues cues de pacients cansats de pagar. Carísimo, esto no tendría que ser tan caro. Yo anoche me costó 7,50 €. Si estàs ingressat, ha de valer una fortuna i la gent no està per a què gastes. Venim moltíssimes de vegades i deixem molt de bombes. I això se suma, expliquen, el que costa trobar un lloc per aparcar. Per trobar pàrquing de vegades has d'arribar tard a la consulta. Estar aquí trobant puesto durant 15-20 minuts és una barbaritat. Resignats, cada vegada són més els que opten per deixar el cotxe en aquest aparcament gratuït ubicat al costat del monestir de la Real, a prop d'un quilòmetre i mig de distància. Ara, sincerament, en l'estiu ja comença a fer un pot de calor per fer tota aquesta passejada. La Unió Temporal d'Empreses té la concessió de l'aparcament de Son Espases fins l'any 2039.